1250. Aquí baix tot el riu Cinca, el Mogote de Massalcoreig, Pantano de Mequinense i vinga. A veure què podrà fer. Ha vingut el Jordi Ferrer primer. El Jordi fa 2 hores ja que ha sortit d'aquí, de Massalcoreig a punt. També el Gualit, l'Enric, el Pau, el Ramon. Ara saltant el Segre. Hi ha cúmuls grossos però no creixen més d'això. No se desenvolupen. Això és el Fes. Allà Lleida. Lleida. Pantano Duchessa, allí. Autopista àrea servei de Lleida. Avui anava a dir l'estrena de la Verde, no, perquè l'altre dia la vaig estrenar a Castellonroi, però bueno, avui un bon estreno. La Verde. La Verde aquí dalt. Ara aquí he tornat a remuntar. El sostre està baixet, 1200, 1300. I bueno, pues sort que hi ha molta tèrmica. Ara estic arribant a Juneda, això són la central de plaques de Juneda. Tinc el Ferrer pel davant, que m'han dit que fa un rato que estava a Arbeca. El cel està espectacular, una mica massa carregat pel meu gust, però bueno, no creixen. Mira que guapo el terreno, el territori. Uy. Lleida allí. Massalcoreig quan està bé és increïble. És màgia pura. Avui m'he gastat, igual m'he gastat 1 hora i pico allí a la vessant, cobrant amb ventarrot sense poder sortir. Però després quan surts ja, increïble. Cap a Arbeca. A veure. Juneda. Després Borges, allà, i Arbeca, allí, el poble després de Lleida.